Avui al Collanos por el Mundo estem en Castilla-La Mancha profunda, o concretament en Orgaz, no, madre? Sí. Mira quin estatge més xulo estàs fet en el dinar. Que maravilla. Increïble, unbelievable. Com us atropella de l'inserso un autobús. Calla, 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 calla. Mireu el pedazo de castell, Que té un poble de 2.600 habitants. Però és que la iglesia és increïble, de Churriguera, Alberto Churriguera, que es va deixar les obres i es va deixar les obres en Salamanca i se'n va vindre així a Orgaz. I el castell és Impressionant. Però Se n'havien vingut a Orgaz perquè és celebérrimo l'entierro del conde de que Orgaz, està en Toledo. que és del Greco, en Toledo. Però Orgaz existeix com a població, Clar. 100% recomanar. Estem en eixe castell. Pots aportar-nos algun dat objectiu en la línia del castell? Que és de 1.300 y pico Sí, del senyorio de... el senyorio d'Orgaz. I després va ser condes d'Orgaz. Sí. Ample, que té una estructura, lo que és poligonal quadrat, però destaca así en el centro una torre principal, almenes, i en cada saeteres i en cada costaet ahí una torre vigía. En saeteres, en los... Increíble. Es increíble, un es chirin- un mastodonte. Un chiringuito que flipes, Sí, sí. Es tipo el de Disney, pero, Sí, claro. pero la versión castellano manchega, Así en Orgaz, así en medio de la nada. Increíble, Y así la fonteta. Doña Jimena. Doña Jimena, Doña Jimena es la dona de... ¿De qui era? El Cid Campestre, ¿no? Primera mujer ilustre de la villa de Orgaz. Doña Abanderada Jimena, de todas las mujeres orgaceñas. Persona vital y enérgica, de grandes dotes y cualidades. Supo perdonar y amar. Toma, Doña Jimena. Sí, senyor. Sí, senyor. Quina Espanya més bonica tenim. La mare que va. En Orgaz. Coneixies Orgaz? Pues mira, ja tens una ruta guapa, Tembleque, Orgaz, mira les torres, tio. Això que no podem anar. Arisgotas. Arisgotas. Ara averiguarem.